804. Sisena, Alba Vallet del Garbí, 804. Setena, Cristian Lucía del Pallars de Castelló, 807. I vuitena, Bàrbara Hernández del Pallars de Castelló, 878. La segona sèrie, primera Alexandra Forlina del Letxe de Caló, 838. Segona Marça del Garbí, 869. Tercera Celia Rodríguez de San Vicente, 900. Quarta, María José Pérez del San Vicente, 923. Cinquena, Ariadna Esteve del San Vicente, 949. Atleta Míriam Sánchez del Baix Maestrat ha sigut desqualificada per article 162.11. No quería acabar, yo creo que no lo hago. Marc. Corre, también. Plata no me